Doncs sí, cada tarda, dilluns a divendres, fent parada a Carrer Major i cada tarda a les 6 i pocs minuts ens adorem els estudis de BXC Ràdio perquè allí tenim el nostre company Eric Rosique amb qui desgranem els objectius de desenvolupament sostenible, aquesta agenda 2030 de les Nacions Unides, aquest puntal que ens acompanya des del passat mes de setembre quan vam començar la temporada. Eric, bona tarda, bon dimecres. Bona tarda, Eduard, bon dimecres. Avui, el número 16. 16 de Busquets o de Pedri. Exacte. Objectiu de desenvolupament sostenible que ens fa parlar de pau, de justícia i d'institucions solidàries. Exacte. Sòlides. Exacte. De sòlides, solidàries i, vaja, també parlar també de les entitats que ho fan possible o dels gremis que ho fan possible. Referem molt més a la pau i des de l'òptica local, que ja saps que a nosaltres ens agrada parlar d'això, Eduard, del nostre territori, de fer-ne, de treure pit, i que s'acosta la Setmana Santa i també s'acosten les mones. No podem deixar de mirar tampoc el context del que està succeint, malauradament, el conflicte entre Rússia i Ucraïna. I per fer-ho parlem de les mones que el Gremi d'Artesans Pastissers de les Comarques de Tarragona van engegar ja fa unes setmanes. Avui també n'hem conegut que serà per tot el territori català i seran aquestes mones per la pau que la destinaran per l'ONG del xef asturià José Andrés, de World Central Kitchen, que és una ONG que treballa també a portar aliments arreu del món i també d'Ucraïna. I per parlar tot plegat i d'aquesta iniciativa ho fem amb el seu president, el Josep González, el president del Gremi d'Artesans Pastissers de les Comarques de Tarragona. Josep, molt bona tarda i benvingut. Molt bona tarda i moltes gràcies. Escolta, en primer lloc, des del Gremi d'Artesans Pastissers de Tarragona, com vau decidir fer aquesta passa endavant per fer aquestes mones per la pau, aquesta iniciativa en què nosaltres ja ho vam conèixer fa setmanes i que també teníeu la intenció de poder fer-ho, ara s'ha estès a nivell català també. Sí, sí, sí. O sigui, vam fer com fem quan venen unes diades, sempre a l'escola, al gremi, realitzem unes classes magistrals per als professionals sobre el tema en qüestió, no? En aquest cas, doncs, la Pasqua. I allí mateix va sorgir de tindre que fer o que volíem fer o que hi havia el neguit de fer alguna cosa per ajudar a les víctimes d'Ucraïna, no? Llavors, doncs, bueno, es va estar parlant de diverses coses, però el que són les casualitats, l'endemà no vam saber exactament què faríem i ho vam deixar en stand-by, que ens uniríem dient per WhatsApp, no? Un grup de WhatsApp que vam muntar. I em va trucar el Cristian Escrivà, el famós pastisser, i em va demanar, diu, Josep, per què no ho fem a nivell de Catalunya i tal? Dic, ostres, doncs fantàstic, fem això a nivell de Catalunya. I, bueno, ho hem anat parlant, ho hem anat xerrant dia a dia i ja està en marxa. Nivell pioner del Camp de Tarragona, del Gremi d'Artesans Pastissers del Camp de Tarragona. Sí, o sigui, nosaltres ja anàvem a fer alguna cosa, però llavors vam apartar-nos, vam fer un pas a la dreta o a l'esquerra, i llavors, doncs, vam deixar, doncs, fluir totes les idees que l'amic i, a més, és el padrí de la nostra escola d'aquí a Tarragona, el Cristian Escrivà, el padrí de l'Escotàrraco. I llavors vam optar, doncs, per seguir la idea seva, i perquè la vam veure molt encertada. O sigui, nosaltres no sabíem quina cosa fer exactament. Ell ens va proposar de fer això d'un euro per mona venuda. La reservaríem, doncs, per aquesta pobra gent que estan passant tantes penes. És una molt bona oportunitat per això, no? Per fer aquesta solidaritat, ara que tenim aquest context de guerra, però no hem de deixar de ser solidaris. Des del Gremi de Pastissers també es fan altres iniciatives, o també teniu intenció també de fer altres iniciatives per promoure tot plegat això, la pau, i poder també destinar algun dels recursos a conceptes solidaris. És evident. Això és una cosa que el Gremi de Pastissers no és per res, sempre ho ha fet. O sigui, el meu pare va ser el president també del gremi i ell va fer l'acte solidari de Bòsnia també. Van portar torrons a Bòsnia pels soldats. O sigui, sempre estem al costat de les debilitats que té el nostre país o el nostre món en si. Fa 4 dies, per Nadal, també vam fer, mitjançant l'Escotàrraco, també vam fer un tema solidari venent unes galetes, i tots els beneficis de la venda d'aquelles galetes era per la Creu Roja, doncs perquè destinés a el que cregués convenient la Creu Roja amb els nens, principalment aquell dia era.
senyor González, és per treure's el barret, eh? Davant d'aquestes bones iniciatives que vostès tenen des del gremi. I dic per treure's el barret perquè després no sé què en pensen del retorn que tenen de tot això. És a dir, vostès es mostren disposats a ajudar a tots aquells que passen per una situació compromesa, però, en acabat, vostès també es veuen perjudicats per aquells que, per exemple, fan intrusisme o per aquelles mones, ara que parlàvem de mones, que es poden trobar en grans supermercats. Després en parlarem també, d'això. Serà una temàtica diferent, sí, pròpiament de l'espai d'objectius de desenvolupament sostenible. Vostès sempre disposats a ajudar tothom, però, en canvi, ostres, a vostès, ostres, de vegades també costa que els ajudin. Sí, no costa, és que és quasi impossible, eh? O sigui, tanmateix estem muntant l'escola i estem necessitats de col·laboració per tindre una millor escola, perquè aquestes persones que potser no saben per on anar podrien venir al nostre escola i aprendre pastisseria, i que estan desapareixent les pastisseries, no? I seria fantàstic. En quant a això de que si ens ajuden o no ens ajuden i que nosaltres ajudem, doncs quan nosaltres ajudem no pensem en rebre res a canvi. O sigui, si nosaltres aquell dia sabem que hem pogut ajudar a X persones que menjaran o que menjaran millor, ostres, ens sentim satisfets. O sigui, per damunt de tot, per damunt de qualsevol negoci, per damunt de qualsevol cosa d'aquestes, hi ha la humanitat. I si no tens humanitat, és que retira't, sisplau. No? O sigui, crec que el món seria millor si tothom pensés una miqueta amb el que té a la dreta, a l'esquerra o al davant. De fet, d'aquestes ajudes, Edu, parlàvem de fora de micròfons abans d'entrar aquí a l'entrevista, i avui coincideix, Josep, si ho deixes dir, avui fa 57 anys que tens tu la teva pastisseria. Vaja, és un moment complicat, com expliquem, no?, dels pastissers i de més, i com encareu tot plegat ara que ve la Setmana Santa, el temps de mones, i que serà una època també bonica de poder fer. Sí, és una època bonica perquè veus els nens amb quina il·lusió entren a la botiga i veus aquella cara d'emocionat, d'il·lusionat, quan veuen les peces de xocolata que fem, no? I t'ho passes en gran, de veritat, eh? I a mi a vegades, mira, avui m'han encarregat un piano de cua, uh-huh, i ja estic fent les plantilles pel piano de cua, però ja estic pensant, més que el que podria pensar tothom amb el benefici de la venda d'aquell piano, és que m'estic imaginant la cara d'aquella persona que rebrà aquell piano, la il·lusió amb la que rebrà allò, aquell obsequi, no? Ostres, això és que me fa moltíssima il·lusió, de veritat, em fa moltíssima il·lusió. Sí, avui fa 57 anys, jo quasi que no me'n recordava, no em volien recordar, perquè és el primer any que ho fem sense el fundador, o un dels fundadors, que és el meu pare, no? I bé, el meu nebot avui ha fet un vídeo per Instagram que, honestament, m'ha fet saltar les llàgrimes. També tornar una mica a la iniciativa d'aquest Mones per la Pau. De fet, va, com diem, al World Central Kitchen, sí, a motiu del xef asturià José Andrés, que es lliurarà també el taló, si no m'equivoco, és, sí, el 19 d'abril. Sí. Més o menys, quines són les xifres que espereu, no? O què seria un bon número per intentar... Encara més, si és un bon motiu les mones, sí, encara anima més a la gent a poder participar-hi. Mira, nosaltres, no ho he acabat d'explicar correctament, i és que nosaltres aportarem un euro de la venda. Però qualsevol client podrà posar un euro, dos euros, tres euros, cinc euros, el que vulguin, amb una badriola que prepararem, perquè allò ampliï aquesta ajuda amb aquestes persones, no? Càlculs, no, és que no n'han fet, honestament, som honestos, no han fet càlculs, perquè a més ens trobem que hi ha persones, hi ha companys que m'ho han expressat a mi personalment, doncs que havien fet coses solidàries per aquest mateix motiu, no? Que ja havien adelantat uns diners, potser per fer vehicles que marxessin amb menjar, que havien comprat menjar, que havien comprat altres coses, i llavors doncs potser faran el que puguin, eh? O sigui, també les coses han de ser així, no? Sí. Però sí que estaria bé que la pastisseria hi hagués una gran venda, i no pel benefici, honestament, perquè es veuria aquesta gran humanitat que Catalunya té, que Tarragona té, que encara que a vegades ens diuen qualsevol cosa els catalans, i està sobre més que vist, que som molt solidaris, que ajudem a tothom qui ens necessita. No sé, és que no sabria buscar la paraula exacta, perquè jo crec que no la trobaria mai,
per veure la humanitat que tenim els tarragonins. Estem a Tarragona, no? En tot cas, senyor González, sí. tenen previsions de venda de mones? O és aviat, això encara per dir-ho, falta de més d'una setmana per Pasqua? Ho dic perquè això ens podria servir també de guia, no? Pel que dèiem, d'un euro per mona. A veure, les mones abans de la pandèmia se calculaven entre 40 i 50.000 mones, no?, a la província de venda, no? Evidentment, quan vam tindre la pandèmia, tot això va baixar bestialment, no? Després es va anar recuperant, la Pasqua passada ja va ser alguna cosa més bona i aquesta Pasqua l'esperem tenir tan bona com aquella, no? El problema és que també han desaparegut companys, eh? La pandèmia ens ha pres no la vida, gràcies a Déu, però ens ha pres sí pastissers que no han pogut aguantar-ho, no? Llavors, doncs, han hagut de tancar. Mai sabem on aniran aquests clients d'aquest senyor, si aniran a altres companys de la zona, no? És algo que no mai ho han sabut, no? Tampoc no tenim les ferramentes per poder fer aquest tipus de càlcul, no? Però jo com a mínim calculo que com l'any passat o fins i tot una miqueta més. I contra més me faran superfeliç. És a dir que les 50.000 mones podrien sortir perfectament, aquest 2022. En tota la província sí. Sí, jo crec que sí. I a més, tot plegat, també ho hem parlat abans, que potser també amb la pandèmia, no? La gent demanda més qualitat, no? Veurem si això també ajuda a que hi hagi aquesta venda de mones i en el que esperem que, evidentment, comprin a la seva pastisseria artesana i que facin la seva comanda i que la mona sigui aquest element diferencial. Sí. Jo personalment i entre els companys que he tingut la sort de poder anar parlant, efectivament, o sigui, les clients en general estan buscant més qualitat. O sigui, jo a nivell personal penso que quan he estat a casa i deien que feien pa a casa, també feien pastes. I més bé o més malament, més boniques o no tan boniques, els hi quedaven bones, perquè si la matèria primera és bona, difícilment te pot quedar malament. Pots tindre aquells matisos, no?, que el professional donem, però malament no t'ha de quedar. Jo crec que això ens ha ajudat una miqueta, tot i que malgrat això, diguem-li, ens ha ajudat a que el client se'n doni compte de que més val qualitat, perquè no és que sigui més car. Val més diners, però no és més car, perquè la qualitat és superior, no? Jo, igual que el pa, jo no sóc flequer, però jo defenso el pa, la fleca, però la feca autèntica, no aquella que compra congelat, recou o cou, o diguem el que vulguis, i ven. No, això no. No, jo crec que hem de tornar enrere, no només a la pastisseria, sinó al pa, a la cuina, a tot. Per cert, els cuiners també s'han adherit al tema de l'euro aquest, també s'han adherit, i ara estem junts amb aquesta diguéssim, promoció del tema de l'euro aquest, no? Estem nosaltres a les pàgines web seves, nosaltres a les seves, així ho anem fent. Celebrem que hi hagi aquesta bona energia, clar que sí, d'espendre el millor que portem dins quan van magres en països com estem veient Ucraïna amb aquesta invasió russa des de fa ja aproximadament un mes i mig. No ens podem allargar gaire més, però, senyor González, jo no voldria pas que marxés des de l'estudi sense abans preguntar-li per les tendències de les mones d'enguany. Vull dir, deixem de banda els objectius de desenvolupament sostenible, de la solidaritat i de l'euro per cada mona. Quines són les sensacions d'aquest 2022? A veure, jo cada any tinc més dificultat en trobar quina peça tinc que fer. Perquè antigament, en la meva època, amb el Pedro i les cabaretes en tenies prou. M'entens el que vull dir amb la Heidi? Ara, cada vegada és més complexa, no? Perquè, a més, les xarxes i tot això també ho enreda molt. Nosaltres, enguany, a casa meva, per exemple, hem fet un canvi. Hem fet un canvi, no vol dir que sigui per sempre, sinó que aquest any hem volgut fer molts temes d'animals,
fets amb ous, o sigui, amb ous, amb esferes i tot això, perquè és el curset últim que vam fer al gremi i vam marcar aquesta tendència, no? I hi ha forces companys que ho estan realitzant així, no? Llavors, en el meu cas, faig el format aquest que ja fa anys que surt, el transfer, que és el que nosaltres vam treure també pels castells de les mones de castells. I clar, llavors te demanen qualsevol cosa, et demanen hasta un nen que està amb el Dufí, que és una cosa que m'han encarregat avui, o una samarreta del Barça, jo voldria que n'hi haguessin més del Nàstic, tot i que també sóc culer, però bueno, samarretes del Barça, moltes coses així de futbol. El futbol s'està recuperant enguany en quant a les comandes, perquè l'any passat, doncs, com estaven les coses com estaven, no hi havia tantes comandes de pilotes de futbol, camps de futbol o... I ara hi ha moltes coses d'internet, que jo desconec. Tinc que preguntar-li als que tinc per la vora que em diguin, escolta, què és això? Perquè és que jo, és que quan m'ho encarreguen, potser és que no sé el que és. El TikTok, TikTok tinc que fer també uns anagrames del TikTok per una mona. Dic, ostres, una mona del TikTok? Ja et dic, a mi se m'escapa una miqueta ja tot això, eh? Sí, sí. Què és el més estrany? Què és el més estrany que li han demanat mai? Ara fa una estona parlava també del piano, no? Un piano de cua, ostres, sí. Una mona, un piano de cua, mare de Déu. Sí, sí, avui també m'han demanat, el que passa que estic trencant-me la closca, a veure com ho puc fer, una trompeta. Ostres. Clar, una trompeta 3D se m'està complicant, no? Perquè són tubos i estem damunt de Pasqua. Si això una setmana enrere, pues, probablement no hagués sigut res, no? Faig també els animalets, diguem-li, del seguici, com sempre ho he fet. Faig la mulassa, principalment, és la que més vaig fer, no? Després la cucafera, sobretot la cucafera, pel vostre company, que hi ha per aquí, que li agrada molt la cucafera. Home, i tant, l'Adrià, mare de Déu! Fem tot el bestiari que els clients ens demanin, no? I anem buscant situacions. Jo, per exemple, cada any amb el dels castells, com sabeu, doncs sempre he anat buscant una cosa i que sempre sigui veritat. O sigui, jo, per exemple, la Colla Jove ha fet un castell a la torre i ha fet, per dir alguna cosa, un 3 de 10. Farem el 3 de 10, però si no l'ha fet mai, no farem un 3 de 10 al Vendrell amb les fondo de la imatge dels edificis del Vendrell, de l'església o del que sigui, i posar-hi un 3 de 10. No, perquè és mentida. A vegades a mi m'han dit, no, és que avui aquest castell, un 3 de 10, a la plaça de les Cols, és mentida, no s'ha fet mai. Per tant, no el podem fer. No, clar, vull dir, això és també una miqueta respectar, no? Sí. El que hi ha, el context. Sí, sí. Això és no tant de Walt Disney i més cultura popular. M'agrada això. Sí. I de quilòmetre zero, que és l'ADN d'un programa com aquest. Exacte. I jo molts de castells, perquè el meu anagrama de la meva pastisseria, com coneixeu, és la catedral i un pilar al davant, no? Queda clar. Josep González, president del Gremi d'Artesans Pastissers de Tarragona, l'agraïm que un cop més ens hagi fet confiança, que ens hagi visitat. És sempre un plaer parlar amb vostè. És sempre un malestar, però fer salivera quan parlem amb vostè. Sí, ara em quedo amb aquesta sensació de... El pròxim dia portaré un braç de gitano. El problema és que com el fem arribar a Altafulla. No pateixi, que ja ens posarem d'acord. Ja ens posarem d'acord. Vinga, va, som-hi. Que vagi molt bé. Una abraçada, a reveure. Igual a vosaltres, sempre.